et limita molt la vida. No pots fer res i sempre tens aquell por dins que un dia t'agafaran i et tornaran al Marroc. I això, clar, ho penses i dius, jo no puc tornar al Marroc. No és per res, però ja tinc la meva vida feta aquí. Tinc els amics aquí. El tema de la crisi també. Moltíssima gent va perdre el NIE. Hi ha moltíssima gent que va tornar al Marroc, o van anar a França o a Bèlgica. Portàvem 5 anys sense la residència pel tema de l'idioma, perquè la meva mare és analfabeta i li va costar molt aprendre el català o el castellà. I no podia fer-ho, no podia optar per tenir l'informe d'arrelament al principi, fins que va fer cursos de català i tal. I quan ho va tenir a la residència havia d'estar un any donada d'alta i després fer-nos a nosaltres també. Vam tenir-ho el 2012, la residència, tots junts, i era de 2 anys. I el 2014 ho vam perdre. Perquè en principi pensàvem que mentre estudiàvem ja podíem renovar-ho perfectament, sense problemes. Jo vaig deixar els estudis per buscar feina i trobar un contracte per renovar, els meus germans també. Quasi tots vam deixar els estudis per buscar feina i per poder renovar el NIE. Però no va ser possible. No ho sé la veritat. No sé per què ens compliquen tant la vida, la veritat. Perquè des que estem aquí no vam fer res dolent. Nosaltres només volíem tenir una vida més lliure, millor, una vida millor que el que teníem al Marroc. No buscàvem res de problemes, només volíem optar per una vida millor. I res més. Que podem ser lliures, perquè ara mateix no ho som. En un país que ja formem part d'aquest país. I que ens diguin per una targeta que no formem part, doncs és difícil. Perquè hem estat molts anys així, en aquesta situació, i veiem que no canvia res. I que si no hi ha una veu alta que digui o que ensenyi que hi ha aquest problema en aquest país, doncs no canviarà això. Sense dir-ho i sense donar llum a aquest problema no es podrà canviar.